Hola. En català no tenim una forma de relatiu possessiu com el castellà cullo, culla, cullos, culles, i això significa que nosaltres les proposicions subordinades adjectives possessives les construïm d'una manera diferent. I sovint no ho fem bé, és per això que em faig una píndola. I el que és més trist, els mitjans de comunicació, que haurien de predicar amb l'exemple, ens haurien de donar una forma estàndard correcta de parlar en català, sovint ho fan malament. L'altre dia, sentint un noticiari, el presentador va dir un home que la seva família. No es construeix així, és un home, la família del qual. La manera de construir la proposició subordinada es comença amb la cosa posseïda, la família, després la preposició de i després el pronom relatiu possessiu concordant amb l'antecedent, el de la proposició principal, la família del qual. Un home, la família del qual, els cotxes, la mecànica dels quals, una editorial, les publicacions de la qual. Tinguem-ho present.